Hola, Hola, parcecs. parcecs. Bones tardes, això és Parsecs i altres herbes. La vida estrena. Dios, quina veu, xaval. Quin Vai, canvi. quina veu de radiofònica. Ho anava a dir. Vareu veure l'aterratge de la Perseverance, o què? Sí. I tant. Com ho vam ficar, els Skycam maneuver has en started. directe. Sí. We're getting signals from MRO. Tango Delta. Touchdown confirmed. Perseverance safely on the surface of Mars, ready to begin seeking the sands of past life. Sabíeu que va ser la primera vegada que ho havien retransmès, en directe en castellà? No, Sí? és de la cafetera. No, se n'ha. No, la NASA. En castellà latino, però sí, era en castellà. La tia que retransmetia era la directora del vol o no sé què. I sí, després van contar la seva història. Era una tia que havia arribat als Estats Units sense papers, que havia fet net per cases per pagar-se la carrera, tot això, i era directora de la missió espacial. Era en pla, Hòstia. Típica història de pel·lícula, D'American no? Dream, no? American Dream. Somni americà, total. Bueno, ojo, American Dream, poden xerrar un poc de l'American Dream després de l'American Way of Life WandaVision. Ja en xerrarem. Bona filada aquí, no? Molt bé. Bona. I mira, sí, per anar filant temes, vàrem mirar a Can Nostra, amb el tema aquest, vàrem mirar The Martian. At some point, everything's gonna go south on you. Ready? And you're gonna say, this is it. This is how I end. Commander, Mark is dead. We have to go now. Que pel·lículon, ja la tractarem qualque dia. I mon pare m'ha fet una proposta molt guai, que és el que us he dit abans, de fer com una... seleccionar pel·lis de ciència-ficció diferents i valorar-les, diguem, en el sentit de... no sé com se diu. Molt la ciència, el respecte a la ciència, no? Sí, com tracta els L'apartat de temes la ciència. més científics. Sí, exacte, l'apartat de la ciència. I estava pensant, Star Wars no la tractaria jo. Satellite thrusters, full power! Perquè dir que Star Wars és de ciència-ficció és el mateix que dir que El Senyor dels Anells és un tractat de biologia evolucionista. És una pel·lícula històrica. Vol dir que El Senyor dels Anells és una pel·lícula històrica. És o no? És a dir, El Sí, Senyor sí, dels Anells sí. té espais, diferents espècies, tal, no sé què, però és fantasia. I És Star Wars té fantasia. naus espacials, tal, però és fantasia també. És a dir, l'ambientació sí Això que és de no l'espai. mos ho deien a Virgínia, a tercer d'ESO. Al quart, no me'n record. Mos deia Star Wars és un relat de cavalleria, de fantasia, a l'espai, i clar, jo no havia pensat mai en això. I va ser com... És vera que mos ho deia. No me'n recordo. Sí. Jo no me'n Jo és un record que tenc perquè me va deixar flipadíssim i dic, és que té tots els raó, jo no ho havia pensat mai així. La Virgínia era molt bona professora, eh? Virgínia. Sí. Si mos escolta, és una ferrada, Virgínia. No ho crec. Però bueno. I del que vos pare, quines pel·lícules podrien entrar en aquest especial? Això ja ho prepararem qualque dia. Però... The Martian, for sure. De Martian mateix. De fet, ahir estava escoltant el podcast Carne Cruda de dijous, que van xerrar sobre els Perseverance, això, i estaven entrevistant un astrobiòleg de l'Agència Europea Espacial i li van demanar a veure si hi havia pel·lícules que, com a científic, a ell li agradaven. I va dir The Martian. La millor, va dir. Sí. I ja poden xerrar. Ell va posar dos puntetes que diu, bueno, això no està bé, però s'havien de donar qualque llicència, però va dir The Martian, que li encantava com a astrobiòleg, com s'havien acostat científicament. De fet, crec que la NASA va estar ficada dins la pel·li fent de consultora, diguem. Sí, de consultora. Hem de dir que la font original, que és el llibre, ja estava molt ben documentat. Jo m'ho he llegit, està molt guai. Sí. Més pel·lícules... Jo també ficaria Interestelar, no? It's not possible. No, it's necessary.
Exacte, mira, ho has llevada. Dormi-lo. Dos caires de la mateixa moneda, Interstellar i Gravity. Explorer's been hit. Explorer, do you read? Explorer, over. Explorer. Astronaut is off structure. Dr. Stone is off structure. Dr. Stone intact. Must be intact. Són dues pel·lícules espacials, però que traten temes completament diferents i estan enfocats a un espectacle diferent, no? Sí. I en teoria traten bé la ciència de les dues. Això és el bo, més o menys. Dormi-lo. Dormi-lo és una pel·li que s'ha de... que és la pel·li fetitxe de mon pare i meva i del meu germà també, de Can Nostra en general, i és una pel·lícula que a un nivell tant filosòfic com científic funciona com un rellotge, és impressionant. I d'altres que millor també l'intenten tractar de manera realista però millor no ho aconsegueixen tant, quines serien? Sunshine, millor, o què? Sunshine, per exemple. Ficaríeu que el coneixia Armageddon per fer el contrapunt. I'm with you. Beam me up, Scotty. I want all of you listening to know that everything that can be done to wage this terrible battle is being called into service. May we all see these events through with the courage. Exacte. Armageddon l'empleen a la NASA per ensenyar en els que entren, no? En els que són allà, les coses que no passen a l'espai. És en plan, mira, això que surt a la pel·lícula, això no passa. Això tampoc. Antoni Ginar... Sunshine supos que sigui un bon exemple, també. Però... Antoni Ginar mos demana per xat, diu, com aneu de Dune? Com aneu de Dune, Parsecs? Hòstia, l'altre dia vaig estar a punt de comprar el llibre, no m'ho he llegit jo. Jo tampoc. Però m'agradaria llegir-ho perquè la pel·lícula té una pintassa. Jo vaig jugar a un joc fa La nova. You inherit too much power. You have proven you can rule yourself. Now you must learn to rule others. Something none of your ancestors learned. My father rules an entire planet. He's losing it. Sí. Jo no he llegit... Jo ni he llegit el llibre ni he vist la pel·li d'en David Lynch, que, bueno, és polèmica dins la seva filmografia perquè és com va ser com una tirada més en el cine ciència-ficció comercial i no va anar del tot bé, però bueno, ara és una pel·li de culte, també. No sé què tal deu ser. I la pel·li nova d'en Villeneuve fa pinta brutal, certament. Antoni, t'has llegit el llibre? Mos el recomanes abans de veure la pel·lícula? Ara, el retras que tenim de 10 segons o de 20... Home, supos que sí, no? Perquè pel·lícula... Bueno, no sé, és un sé clàssic. Que és una saga, que no és un llibre només, són com a 10, 12 o 15, no ho sé. És una saga. Sí. És una saga, efectivament. Llibre molt recomanable, diu. Ja m'ho hi podrem. Ja tenim feina. Haver cruzat un poquet el desert d'Arrakis, que tenia un joc per l'ordenador quan era petit, i jugaven això, i al cap de 2 o 3 minuts el joc se penjava i sortia. I és l'única que conec de Dune. El desert d'Arrakis i que se morien de lo sec que era. Ja està. Hòstia, xerrant de Marte... No sé si me sente. Hi ha una trilogia d'en Kim Stanley Robinson. L'heu llegida? La Terraformació, sí. No l'he llegit del temps pendent. Aquest és el segon llibre. El primer és Marte Rojo, després ve Marte Verde i Marte Azul. Estic per segon, ara. Què tal és? Només he llegit el primer. És molt bona. Sí? El que passa un poc lenta perquè se perden les descripcions fantasioses de la superfície marciana i el que eren cràters i el que eren valls i el que eren mars i tot això. I a vegades te dons
Però el conflicte social, o sigui, ells envien 100 científics, no persones, o sigui, científics a poblar Mart. No persones, científics. Ojo. Sí, perquè la diferència està en que no volen poblar, sinó ells són enviats per fer la terraformació, diguem. I quan arriben allà, els científics diuen, un moment. Bueno, de fet, el debat ja està durant el viatge, que són 9 mesos o així, no? I quan arriben allà, diuen, moment, ara aquí no mos controla ningú, només per ràdio. Tenim l'oportunitat de començar algo socialment, o sigui, un experiment social totalment diferent del que venim de la Terra. Anem a crear la nostra utopia, la nostra Ítaca, a Mart. I és molt guai, és molt guai. Jo, si no voleu llegir tota la trilogia, jo ho estic fent, però només el primer és superinteressant. De fet, podria acabar el primer i no passaria, i és molt bo. Però... Els tenim tots 3 pendents, perquè ho vegis. Súper recomanable, també. El rollo de Sunshine, esto no es una democracia, somos científicos. En vez de ser 7, són 150, i són a Marte en vez de dins una nau, però... Anava a dir, si això que estem fent ara és un parseig del braser, d'aquí no res l'haurem de canviar el nom, perquè ja començarà a fer coloreta i quedarà antiquat. Com serà, Macià? Com serà el nom? Macià, que has tenint en compte que som a Mallorca i som d'aquí, parseig de la fresca. Claríssim. Parseig de la fresca. Treure'ns les cadires en el portal de Can Nostra de Montsecera. Penso micro. Hola, bones tardes. És boníssim parseig de la fresca, tio. Hòstia, si imatge de nosaltres 3 davant del portal, amb les persianes verdes de Montsecera, entre les cadires de fusta... Xerrant de fricades. Una de ser un balancí. Xerrant de fricades. Boníssim. No estaria malament. No. Bueno, doncs ja el farem en aquest vídeo, si trobeu. És una bona idea i bé, ja... M'ho recolzarem molt amb un llibre d'un professor teu. Sí. Antoni Colom. Antoni Mangual, això. Toni Mangual Colom, de fet. És que sí, eren els dos i m'he confós. Antoni Mangual Colom. I és xerrant de física la sortida del cine. No ja té exemples de Matrix, d'altres pel·lícules d'arribades a Mart i tal, que són molt interessants. Ho comentarem. De Matrix té exemples? Si no vaig malament, sí. Hòstia. Però era més el tema de com volaven les naus. No eren les connexions. Si no vaig malament, és que fa molt de temps també que el vaig llegir. Però bé, el duré. Parcets, fins un altre dia. Adéu, parcets. Adéu. Do not go gentle into that good night. Old age should burn and rave at close of day. Rage against the dying of the light.